encara hi ha qui nega si això del món digital té sentit o si és bo o dolent i coses d'aquestes. Em sembla lamentable. Vull dir, un pare que avui no deixa el seu fill fer servir un ordinador és un pare que no deixa el seu fill que es formi com persona pel món que haurà de viure. És com si el meu pare m'hagués prohibit baixar al carrer. Està tot per passar. No estem ni en el primer minut del segle que hem de viure. Hi ha gent que això el pot estressar, hi ha gent que es resisteix més. Hi ha molt de gent de... Perdona, però jo funciono així. Perdona, però hauràs de canviar. Estem interconnectats. Tothom tindrà mòbil en el futur, tothom tindrà segurament un tablet en el sofà, i per tant hem de conviure amb això i hem de saber-hi viure. La manera de preparar-se per aquest canvi és d'actitud. Has d'estar disposat a reconsiderar les maneres com fas les coses, com treballem, com ens organitzem, com ens relacionem. És més personal i ens fa més mal. Tant si tenim temps com no, tant si tenim accés com no a la formació, cada vegada més la tecnologia és més fàcil d'aprendre, més fàcil de compartir i ens hem de quedar amb aquesta idea, crec. Som humans perquè utilitzem tecnologia i som humans perquè som socials. Compartir és el millor que ens ha passat i això és així des de fa uns 200.000 anys. Ara que la capa digital permet compartir encara més, molt millor, molt millor. Ens farà millors com a espècie. La introducció de les TIC ens porta a una societat més justa, d'igualtat d'oportunitats, en què tothom pugui tenir una vida raonable, on tothom pugui ser, entre cometes, feliç. La gent bona ara pot fer més coses que abans. Estem visquent un temps de web social, veníem d'una web tècnica i anem cap a una web de serveis. L'impacte de les xarxes socials està arribant ja al seu màxim i que ja podrem posar-ho a lloc per aplicar-ho a millorar els processos dins les empreses. Aquests serveis es basaran en la potencialitat que ens dona la mobilitat i el geoposicionament. El fet que portem un dispositiu connectat en xarxa a la butxaca és clau bàsica d'aquest redisseny de serveis que hi haurà. Les empreses i les seves estratègies tornaran a posar la mirada cap als espais propis. No té massa sentit estar construint grans bosses de públic segmentat a casa dels altres, que és el cas de Facebook, i les empreses voldran començar a tenir control d'aquest actiu que és saber qui està interessat per tu, on està, què necessita i què vol. I ara hem de buscar el canal a través dels usuaris registrats a la web de com podem administrar aquesta informació que tenim. No pot ser que no sàpigues gestionar tots els actius que hi ha en aquesta capa digital. I la capa digital, que ningú em digui ara que substituirà l'altra, complementa l'altra. Jo no pel fet d'incorporar el digital deixaré de tenir la sort de poder venir a Girona a parlar amb la gent de Girona i la sort de poder anar amb els meus amics a prendre una cervesa. Ningú vol substituir res. És una capa que complementa, que amplia, que millora i ningú podrà tirar endavant sense ella.